En la Junta de Govern local de Hui hem aprovat l'adjudicació del contracte d'activitats extraescolars i la prolongació de jornada del Joan 23 per a 3 cursos. Hem aprovat també el conveni de la subvenció nominativa a les falles de 45.000 euros. Cada una de les falles de Catarroja tindrà una subvenció de 4.500 euros. També hem aprovat el premi a l'ús del valencià en les falles de Catarroja, un premi dotat en 1.000 euros. Hem adjudicat, en aquest cas, hem aprovat la licitació de les obres emblemàtiques del Parc de les Barraques, un parc que quan es reforme tindrà una inversió de més de 600.000 euros. I també hem aprovat actuacions puntuals en l'escola d'adults per a millorar les aigües pluvials, en una actuació valorada en 10.000 euros, i hem aprovat millorar l'enllumenat del Camp Mundial 82 en una adjudicació de vora 15.000 euros.